Visita este migdia de l'alcaldessa de València al barri del Cabanyal amb aplaudiments i mostres d'afecte. Rita Barberà, com veuen, ha volgut mostrar així una volta més el seu suport a l'associació Si Volem, que aposta per la prolongació de Blasco Ibáñez. L'alcaldessa anava acompanyada del conseller Rafael Blasco, el secretari general dels Populars Valencians Antonio Clemente i els diputats autonòmics Vicent Betoret i David Serra. Rita Barberà ha dit als veïns que, tot i els entrebancs jurídics, la voluntat de l'Ajuntament i de la Generalitat és continuar lluitant per l'obertura de la ciutat al mar. Yo lo que quiero deciros es que tanto la Generalidad, que hablará ahora, y yo misma como responsable del Ayuntamiento, vamos a seguir adelante en la medida, vamos a seguir adelante, es la actitud de seguir adelante, y vamos a hacer aquello que la ley nos permite. Ahora cuando Rafael necesitan que se pongan ellos. vaya a defendernos, Tensa sessió al Parlament català per l'incendi d'Horta de Sant Joan. El cap dels 5 bombers